Els fills d'aquests catalans, fills de murcians, seran catalans amb pares catalans i avis murcians. Però els fills d'aquests fills seran catalans amb pares catalans i avis catalans. Purs? Ja? No, esclar. I els que vindran? No, esclar. O sí, esclar. La puresa de la raça és una falòrnia, com allò de la sang blava. Així comença Els altres catalans, de Paco Candel. I saben com acaba? Bé podria ser que en el curs de les generacions venidores la catalanitat passés a mans d'aquests altres catalans, d'aquesta terra forta, noble i renovadora que és Catalunya, dimana una saba tremenda de llibertat. I una atracció que es torna afecció envers ella. Aquests altres catalans, alletats pel país, es veuran cridats a la revaloració de la novíssima Catalunya i Catalunya s'haurà salvat un cop més. I per celebrar aquest èxit de la barreja, de l'empaltament, de la trobada dels del nord amb els del sud, del mestissatge, de la fusió, del poti-poti, de la integració... Sí, o de com li vulguin dir. Tenim avui amb nosaltres a la Trova Kung Fu. La banda La Garriga, liderada per Joan Garriga, és l'encarregat de tancar aquesta cerimònia. Obro el pit a l'imprevist, ja vull veure el que no he vist, abandono el cantó trist, decideixo ser feliç, i per pàtria vull amics, per bandera roba estesa, que dirà a qui avui visc, decideixo ser feliç, i per fi veig l'enemic, la por i l'ànsia dins de mi, i el neguit que fa el patir, decideixo ser feliç. I el tresor més gran és allò que he vist. I a la santana